El secret. El Club 21, després de conèixer de prop una ment inquieta, ens agrada saber quin és el seu secret. El secret d'una ment inquieta és el seu valor principal, allò que pensa que defineix la seva acció. I m'agradaria saber el secret del Guillem Sanz i del Toni Rami. El seu valor principal, secret o secrets, valor o valors, que penseu que són els vostres principals. Per exemple, el Toni Rami de Cantox. Toni, el teu secret o secrets, allò que penses que ets o que et defineix? Bueno, jo crec que sóc molt treballador, no? Sí. I això és algo que intento contagiar a tot l'equip. Al final crec que no hi ha brillants idees o no hi ha dreceres. Hi ha que treballar molt, hi ha que treballar amb il·lusió, no? Mm-hmm. Tot ve acompanyat de moltes altres coses. Això a nivell de caracteritzar, al final el que fas, treballes dur i amb la intenció de fer-ho millor. I a nivell de valors és aquesta visió de cap on hem d'anar i realment aconseguir tenir el lideratge perquè tothom t'acompanyi, tant el propi equip, que és fonamental, mm-hmm. i és la peça clau, com els clients, que al final han de dir no, jo vull això i t'acompanyin. Per tant, expulsar-se la mandra de sobre, no? Allò del concepte mandra, quina mandra... Això no existeix, no? Un dilluns, ui, avui dilluns, ui, què farem avui? No, és al revés, és quina pena que és divendres, que tot es para una mica i no em respondran fins i tot alguns. Clar. Molts sí que contesten. Déu-n'hi-do, però... és un canvi també de paradigma, Tu ets un home que canvies paradigmes, perquè, clar, tenir ganes de treballar més, aquesta passió que dèiem abans, tota aquesta energia, ostres, això és un canvi important. És no entendre la feina com una feina, no entendre la feina com una feina, no entendre la feina com una muntanya que puja, no? Jo, a mi, el que m'ho han dit, i justament aquesta setmana hem fet tota la part del feedback de l'any passat, valoració de com ha anat. I el que més m'ha agradat que m'han dit és dir, no, jo vinc aquí, però per mi no és treballar això. Perquè la gent que ve diu, jo disfruto, o sigui, entenc el valor que dono a l'altra banda, m'ho agraeixen i és algo que em sento bé. I això és un gust, treballar amb gent així al costat. Sembla que diguis coses estranyes, però dius coses que jo crec que han vingut per quedar-se. És a dir, jo crec que la feina entesa com a passió, com a vocació, com a que no et pesi, crec que això té un valor extraordinari, no? Totalment. És que al final es nota a l'altra banda. Es nota i es nota en el producte que acabes. Si tu fas alguna cosa amb desgana, es nota molt. I si ho fas amb ganes, es nota més. Es nota més, sí senyor. Guillem Sanz, de Vitus, el teu valor, el teu secret, quin creus que és? Jo m'afegeixo a les paraules del Toni, sens dubte. El treball, des de luego que sí. Tot el que ha dit el Toni, ho veig completament igual que ell. És molt important. I jo afegiria, i segur que el Toni està d'acord, també l'ètica, no? En aquesta nova economia parlem d'esforç, parlem de treball, parlem d'il·lusió, de no veure la feina com una feina, sinó com algo que estàs desenvolupant també tu, però també l'ètica, no? L'ètica, que en els darrers anys potser s'ha vist una mica ressentida, però crec que la nova economia està aplicant molta ètica. Sí. Per aplicar ètica s'ha de ser valent, perquè és difícil, és molt difícil. Vas a contracorrent. Vas a contracorrent. Hi ha moltes tentacions. Ho veus, no? El que parlàvem de les dreceres, de dir, ostres, ara si faig això em portarà no sé quantes coses. Jo crec que és... en aquesta situació en la que tu guanyes i ell guanya, no? Sí, el tractar com t'agrada que et tractin. Sí. La reciprocitat, l'empatia, el pensar en l'altre, no? Sí. M'agradaria que em fessin això? No, doncs jo no ho faré. Així de senzill, no? Tal qual. Sembla fàcil de dir, no? Però fer-ho és difícil, és molt difícil, perquè ens trobem al dia a dia amb dificultats, però hem de ser ètics, hem de fer el que creiem, el que sigui més just i sempre tractant els altres com ens agradaria que ens tractessin. Magnífic. M'agrada que hagis introduït aquesta dimensió ètica, Guillem, perquè penso que també és un paradigma que ha vingut per quedar-se. L'ètica segurament no serà només una cosa de gent bona i de bona gent, sinó que a més serà un avantatge competitiva. Les empreses ètiques que afegeixin valor ètic tindran més mercat i tindran més fidelitat dels seus clients. Gràcies per ser com sou. Bon Club 21. Un plaer. Moltes gràcies. Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4.